moltes gràcies a tots per ser aquí, sobretot a aquesta hora que estem tots acabant de dinar quasi i fent la digestió. Avui estem aquí per parlar de prejudicis i de tòpics i espero que per trencar-los, però això ja depèn més de les convidades. Com tots sabeu, la ciència-ficció i la fantasia, però sobretot més la ciència-ficció en aquest cas, estan rodejades de prejudicis de les persones que no llegeixen aquest gènere, i un d'ells és que és un gènere, o són uns gèneres que no agraden a les dones, que hi ha poques lectores de ciència-ficció o de fantasia, sobretot de ciència-ficció perquè hi ha aquest concepte de batallet espacial, d'aventurilla, de quan encara s'editaven els llibres en facsímils, així, en fascicles. I també hi ha la creença que hi ha poques dones que escriguin ciència-ficció. Quan preguntes a algú que no és assidu al gènere quines autores coneix, potser et diu Mary Shelley, perquè es parlen a l'escola i perquè ara és aquest aniversari. Et diran Margaret Atwood per l'adaptació de la sèrie de Conte de la Serventa i et diran Ursula K. Le Guin perquè s'acaba de morir fa poc i se'n parla més. Però quan preguntes per autors homes, doncs et surt una llista molt llarga, començant per Asimov, passant per Arthur C. Clarke, Ray Bradbury, podríem estar tota la tarda dient noms. Aleshores, avui hem convidat a 4 autores, pràcticament totes, i una investigadora del gènere. Havia de venir també una 5a, la Montserrat Galícia, però sembla ser que un accident d'última hora li ha impedit. Li enviem una salutació des d'aquí quan vegi el vídeo també. I amb elles intentarem abordar això, què és veritat i què és mentida del que us acabo de dir, que ja he vist que la meitat del públic o més us ha grinyolat per les cares que heu fet i això és bona senyal perquè vol dir que tenim molt a abordar, a parlar, sobretot, més que si és veritat o mentida, del per què. Presentem les nostres convidades. Tenim l'Èlia Barceló, que és la convidada d'honor de la CatCon d'aquest any, escriptora, coneguda pels seus relats, Premi Ignotus. També tenim la Carme Torres, escriptora, experta en robòtica, que ja hem parlat de robòtica avui aquest matí, també amb Premi Manuel de Pedrolo i Premis Ictineus. Ja et dic en plural perquè crec que en tens més d'un, oi? Sí, 3. I candidat en aquest també, vull dir que igual marxem amb un quart avui. També tenim la Rosa Fabregat, escriptora de gènere però també poeta, primera presidenta de la Societat Catalana de Ciència-Ficció i fantasia, per tant, segurament ella té un gran paper de per què tots estem aquí avui, segurament. I també tenim la Teresa López Pallissa, que és estudiosa del gènere, està en el grup d'estudis del Fantàstic de la Universitat Autònoma i segons les 1000 etiquetes que li posen és experta en ciberfeminisme. Per tant, ens podrà il·luminar a la xerrada d'avui. Per donar el tret de sortida una mica a la taula rodona i a veure una mica, us podeu interpel·lar també. La primera pregunta, potser la més òbvia per desmentir o confirmar el que hem començat dient. És veritat que hi ha poques dones en el gènere, tant en una banda com a l'altra, tant lectores com escriptores? Estoy aquí la primera, contesto la primera. Me disculpo por no ser capaz de decir lo que voy a decir en catalán. Me gustaría mucho hacerlo, pero ibais a sufrir muchísimo. Entonces, yo lo entiendo, contesto en castellano y confío en que todos me comprendan. Si preferís que lo haga en inglés, también puedo. O sea, que como queráis. Bueno, pues la cuestión de si es verdad, yo creo que ya no. Ahora hay muchísimas chicas, hay muchas mujeres de todas las edades e incluso de mi edad o poquito más jóvenes que yo, incluso ahora empiezan a surgir algunas, pero desde luego chicas jóvenes cada vez hay más. Durante mucho tiempo yo tenía la sensación de ser aquí el extraterrestre caído en la Tierra, como David Bowie en la película, de que yo era la única chica que al parecer se interesaba por estas cosas. Pero pienso que nos queda mucho trabajo que hacer, porque un gran trabajo no es solo que las chicas se animen a escribir ciencia ficción y géneros afines, sino encontrar un público lector. O sea, que las chicas, las mujeres, consideren que vale la pena leer ciencia ficción y que descubran la ciencia ficción, porque el problema de muchísimas lectoras, como de muchísimos lectores, es que no han leído nunca nada en su vida. Entonces, solamente con el título les echa para atrás, les parece que bueno, eso no debe ser gran cosa, o es subliteratura,
o es demasiado difícil y no lo voy a entender porque eso está hecho para ingenieros y para físicos y tal. Y entonces es nuestro trabajo, creo yo, también como personas normales, no ya como escritores o lectores, ir contagiándole el género a los demás. Decirle, bueno, vale, tú no lees ciencia ficción, pero léete esta novela, esta, a ver si te gusta. Deies el títol, però algunes portades tampoc ajuden, eh? Efectivamente, ese es uno de los graves problemas que tenemos, que seguimos poniendo portadas que son tan obviamente de género y tan pulp, que da así como mucha vergüenza. O sea, yo sigo pensando que cuando ves un extraterrestre con muchos tentáculos, con una tía con unas tetas inmensas y tal, pues no ayuda mucho. Entonces, si uno le da a sus amigos lectores novelas, yo qué sé, como La mano izquierda de la oscuridad, así los puedes ir enganchando y decir, mira, esto es literatura y es una literatura que abre la mente, que te hace pensar de otra manera, que te hace plantearte cosas que hasta ahora no te habías planteado. Y eso es lo que hace la buena ciencia ficción. Y ahí aún nos queda mucho trabajo. Y no es trabajo de mujeres, es trabajo de personas, de lectores y lectoras. Por lo menos esa es mi idea. Pero yo me siento muy feliz de ver que ahora miras al público y hay muchas mujeres que no son la novia de alguien que ha venido obligada, porque claro, si no, no va a poder estar con su chico el fin de semana. Entonces... Molt bé, jo volia fer una diferenciació entre escriptores i lectores. Jo crec que a nivell d'escriptores el percentatge és molt més alt que a nivell de lectores. És la meva opinió. Vull dir que arran de les xarxes socials, de la comunicació a través d'internet, s'han fet visibles moltes dones que escrivien ciència-ficció des de fa temps. I hi ha hagut projectes com el de posthumanes i distòpiques de la Teresa que tenim aquí, o el de la Cristina Jurado, de Al·lucinades, 1, 2, 3, 4, que s'ha vist que hi havia moltíssimes dones que escrivien. Però, en canvi, jo sí que veig que a nivell de lectores, quan vaig a clubs de lectura, el que sigui, clar, jo tinc alguna novel·la que no és de ciència-ficció i altres que ho són, no? Llavors, quan vaig a un club de lectura de les novel·les que no són de ciència-ficció, tots són dones, tot. En canvi, en els clubs de lectura de ciència-ficció, la majoria continuen sent homes. I les dones continuen dient, sí, bueno, estic aquí perquè sí, m'han dit, però no... O perquè no hi havia places a l'altre club de lectura, no? Pot ser, pot ser. Pot ser. Llavors, jo faria molt aquesta diferenciació. No sé. Rosa, quin és el teu cas? Com ho veus? El meu cas es va presentar espontàniament. O sigui, la pregunta era què opinem les dones sobre la presència en la ciència-ficció de les dones. Sempre hem estat oblidades en el llarg i ample, silenciades en el llarg i ample de la història. Sabeu que tinc dues dimensions, hi ha més d'una. Com a poeta tinc 2 volums de llibres de poesia que abarquen molt, però no els he portat. Només un llibre petit perquè ja no em puc permetre aquests luxes. Però sempre hem estat silenciats i, de fet, he escollit un poema que explicita aquest fet, amb el que acabaré la meva intervenció, o quan acabem, al final. I no hi som totes les que som, i possiblement moltes ens hi hem dedicat perquè jo considero que el coneixement és únic i les ciències i les humanitats no tenen per què existir, perquè tenen un munt de ponts. Per tant, doncs, tots podem i som lliures de crear i de jugar amb els mons que volem crear. I sí que la presència femenina s'hauria de fer notar molt més del que és. I potser quan s'acabi aquest simposi haurem arribat a la conclusió que existeixen moltes més escriptores de ciència-ficció de les que estan... Per exemple, com jo vaig començar, un dia a l'Ateneu Barcelonès
hi havia l'Antoni Montner Jordà i la Montserrat Galícia a la taula parlant de ciència-ficció i jo estava dintre el públic i tenia ja 2 novel·les publicades i no en tenien cap notícia. I jo em vaig aixecar, és així, i havia sortit a la premsa alguns articles i ja està. I persona més erudita que l'Antoni Montner Jordà amb la ciència-ficció no l'he conegut al món. I aprofito la vinentesa per dir, em sentiu aquí al final, que a mi m'agrada que se m'escolti, doncs em senti tothom, doncs aquí a la taula hi ha l'Anna Maria, aquí també hi és l'Anna Maria Villalonga, m'alegro molt que estigui aquesta tarda aquí, i tots els companys de ciència-ficció. I em porta també aquest acte, i plego, a recordar un altre acte similar que es va fer convidant amb una escriptora que vivia a Madrid, que ja està a l'altre barri, i ara doncs ve una altra que està a punt, però que duri. Hi havia el Joan Perucho, hi havia una sèrie d'escriptors de ciència-ficció, una taula rodona amb homes i dones. Però avui celebro aquesta reunió de dones creadores en l'àmbit de la ciència-ficció. Perquè, clar, Rosa, una cosa que volíem preguntar, perquè aquí tenim dones de generacions diferents, vosaltres no sou del mateix any, precisament, però després tenim com 3 generacions. Jo tinc 85 anys i al febrer em faré 86. Jo no dic l'edat per si de cas. I al febrer em faré 86. I fa un parell de setmanes el meu amic i jo vam presentar a l'Ateneu una obra del Josep Maria Prim, deixeu-me fer un parèntesis, que es titula Històries misterioses de l'Ateneu barcelonès, que va quedar finalista del Josep Pla fa 2 anys, i el Pagès Editors li ha publicat. I aleshores la vam presentar a la sala Oriol Bohigas i el meu home em va demanar si li volia presentar jo amb el president de l'Ateneu i ja està. I se va omplir tota la sala, com aquí, i són coses divertides. El que volem preguntar és més de res que quan vas començar tu tenies la sensació que hi havia poques dones escrivint o llegint sense ficció o que hi eren i no es veien? Que hi eren i no es veien, com en el meu propi cas. Però després ja em vaig veure, a partir que ho vaig dir, que em vaig dir escolteu, que jo tinc 2 novel·les que han sortit, i era Embrió humà ultracongelat, número F77. I la segona era que anava sobre... perquè em fascinava la història dels embrions congelats. Jo soc farmacèutica de formació i aleshores vaig jugar amb aquest cas. I després dels trasplantaments, el segon llibre, que són els 2 llibres que tenia publicats. Però ho volia fer com un assaig, però vaig pensar no, faig una novel·la i em divertiré més jo i em llegirà molta més gent, i així ha estat. I Pagès Editors va reeditar els 2 volums amb un de sol que es titula La dama del glaç, perquè venien del gel. No he contestat a la teva pregunta? Sí, has contestat. Gràcies. Hem parlat amb escriptores, amb autores, però la Teresa ha estat investigant tot el que és el gènere fantàstic, està sent ella. Què ens pots dir? Hi ha més dones de les que es veuen? Vull dir, quan poses a investigar, descobreixes que sí, que hi ha noms femenins i que hi ha bona literatura de ciència-ficció firmada per dones? Sí. Sí. Bueno, en primer lloc, estic molt agraïda a la Societat Catalana de Ciència-Ficció i Fantasia per convidar-me a participar a aquesta taula. És el primer cop que participo en una d'aquestes activitats. Segueixo molt sempre la web, totes les activitats que es fan. Tenen un arxiu increïble perquè té una llarga tradició la ciència-ficció catalana. Jo treballo sobretot, la meva especialitat és la ciència-ficció escrita en castellà a l'estat espanyol i a Llatinoamèrica, però sempre he seguit també molt a prop tot el que es publica en català i de fet estic encantada perquè aquí tinc 3 escriptores que admiro moltíssim,
he seguit i que he llegit sempre molt, molt, molt d'interès, i a dos les he pogut traduir també amb una publicació que hem fet fa poc, que és Aquestes distòpiques i posthumanes, una antologia d'escriptores de ciència-ficció que escriuen a l'estat espanyol i que, clar, era una manera de reivindicar i visibilitzar tot aquest treball que s'està fent des de fa molts anys, perquè sempre s'ha dit com que aquí no es publicava ciència-ficció, sí, i des de fa molt, molt, molt de temps, no? I les dones no publicaven ciència-ficció, des d'Emília Pardo Bazán, passant per Roser Cardús, a Rosa Fabregat Armengol, Carme Torres, amb textos superinteressants, Embrió humà ultracongelat, jo el vaig llegir amb molt, molt, molt interès, perquè es publica el 85 i el 4, no? 84, i el 85 en castellà. I a damunt parla precisament de com es fa la fecundació artificial en un moment on es va fer la primera fecundació in vitro a un hospital d'aquí de Barcelona, a Sarrià, i tothom pensava que aquesta noia després no podria tindre fills, era com una criatura artificial sobrenatural. Clar, no teníem ni idea de com aniria la ciència en aquell moment, i tot això es reflecteix molt bé a aquesta novel·la on es parla d'una Barcelona on les dones són capellanes i a més... Vaig lligar, sí. Hi ha dos temes que m'han molestat molt, que és l'Església segueix impertèrrita a negar el dret de la dona al sacerdoci femení. I per això vaig escriure La capellana. Va sortir l'any 85 i se n'han fet 3 edicions. I després vaig barrejar, van sortir una novel·la que es deia Francina i la Providència, i posa 2 capellanes, ja veig al fons, al fil de la narració, en aquella època el sacerdoci femení ja no era, el celibat ja no era opcional, és el futur. I aleshores hi ha 2 capellanes i una tenien que eliminar molts embrions congelats i aleshores una deixa que l'implantin un embrió i l'altra no, i llavors jugo amb aquesta història. I van sortir 2 novel·les també així, mencionant el sacerdoci femení, i han passat 35 anys des que va sortir la primera novel·la i l'Església segueix impertèrrita. I jo moriré i suposo que ni els meus nets ni els que vinguin no haurà canviat de parer, però la vida seguirà i no parlo més. I retomant una miqueta això, jo crec que hi ha moltes dones lectores, perquè si alguna han fet les dones sempre ha sigut llegir perquè no ens deixaven fer altra cosa. Una altra història també és el que ens deixaven llegir, no sempre hem pogut escollir, això és alguna cosa que s'ha estat reivindicant i ara podem escollir moltes coses, no tot encara, però sempre hi ha hagut moltes dones lectores i penso que aquí hi ha moltíssimes dones, el gènere de ciència-ficció es llegís molt per part de les dones. Això ha estat sempre. I sempre hi ha hagut dones que escriuen ciència-ficció també. Però estic totalment d'acord amb el que es deia aquí a la taula. Hi ha hagut un problema d'invisibilització, d'arribar a segon què editorial, a segon quina publicitat, i això és una miqueta el que s'està reivindicant ara. Però les dones sempre han escrit. Si recordem a Christine de Pizan, és una dona que escriu La ciudad de las damas al segle XV i és la primera ginutopia. Ella inventa, és una escriptora, és la primera escriptora que viu del que escriu, això que reivindicava la Virginia Woolf, d'un cuarto propio i unos peniques per ser autònoma i independent. Ja ho feia la Christine de Pizan perquè es va casar molt jove, va morir el seu marit i tenia que encarregar-se de la seva casa i dels seus fills. I va escriure aquesta Ciutat de les dames. És una ginutopia on inventa un país on hi ha només dones, però que viuen d'una manera pacífica, democràtica, on no hi ha guerres, on no les violen, on no estan violentades per aquells homes en segle XV, on era molt difícil ser dona i ser escriptora. I ella inicia tota una trajectòria de ginotopies
que continua tot el segle XIX, és fantàstic, i principis del segle XX. Va molt aparell a les onades de feminisme, la primera onada de feminisme, al segle XIX, principis del XX, no sé, hi ha hasta una feminista hindú que escriu El sueño de sultana a principis del segle XX, on a Bangladesh les dones són les que estudien i els homes estan a casa cuinant. I estem parlant del Bangladesh de l'època, sempre ha estat allà, i aquesta tradició existeix. Per què no la coneixem? Aquesta és la pregunta. No, escriuen les dones? Esclar, escrivim, pensem, sonyem. Una altra cosa és per què no ens coneixen, no? Aquesta és la pregunta que vull llançar a l'aire. S'ha parlat d'invisibilització de les dones que escriuen. Per què creieu que passa això? És difícil accedir a la publicació d'un llibre pel fet de ser dona? O què hi ha darrere d'això? Vosaltres que heu pogut publicar, que heu pogut escriure, heu trobat algun problema en aquest sentit? O és un altre tema més personal de cadascú? Què hi ha darrere de que no hi hagin més noms femenins? Hombre, hay muchas cosas que si uno se lee el libro este de Joanna Russ de cómo suprimir la escritura femenina, se entera de muchísimos mecanismos que los hombres con toda naturalidad han utilizado. Yo ni siquiera creo que lo hayan hecho así con mala leche. O sea, lo han hecho porque les parece que lo que escribimos las mujeres como que no vale la pena, que es muy poquita cosa. Y entonces hay muchísimos mecanismos que se pueden utilizar. Yo personalmente no tuve ningún problema en publicar. Yo era casi la única mujer entonces que escribía ciencia ficción y no tuve problema en publicar ni mi primer relato en Candama, que era un fanzine con Miquel Barceló, ni luego en Ediciones B, cuando salió como libro. Pero lo que sí tenemos problema las mujeres, por lo menos como yo lo veo, es en la recepción. O sea, en que, digamos, el mundo cultural se entere y reciba que tú has escrito un libro que puede ser igual de bueno o incluso mejor. Com deia abans la Rosa, no? Potser que no... El llibre s'ha publicat però no ha arribat, no? Esa es la cuestión, que se publica el libro y entonces pues hay gente que a lo mejor no lo compra porque es de una mujer o porque no ha leído ninguna crítica favorable en ninguna parte, porque tu libro no ha salido reseñado en alguna publicación importante y cosas así. Pero es que esas publicaciones importantes, por lo menos en la época a la que yo me refiero, hace 20 años, 25 años, estaban solamente en manos de hombres. Y los hombres consideraban que lo que publicaban las mujeres, pues a menos que fueras rusa y estuvieras muerta, no tenía mucho valor. Porque eso sí, si eras checa o rusa, eso molaba un montón. Y si estabas muerta era mucho mejor. Pero estando viva y joven y aquí en España, ¿quién le dices si vas a decir? Entonces tú ahora vas, lo comentábamos en la comida, tú vas a una librería, incluso en países primermundistas estupendos, como se supone que es Alemania o yo qué sé, Estados Unidos, y hay una sección en las librerías que pone literatura de mujer, que es una auténtica animalada y que yo tengo ganas de vomitar cada vez que lo veo. O sea, hasta que en la misma librería no pongan una sección que diga literatura de hombre o literatura masculina, lo entenderé como un insulto, porque quiere decir que las mujeres solo somos capaces de escribir memeces, ridiculeces, comedias ligeritas, soft porno, romances de estos donde en la portada hay un tío así con todo el pecho descubierto y la tía medio desmayada con una melenaza inmensa. Eso es lo único que somos capaces de escribir. Y creo que el problema está no en que no seamos capaces de escribir, no en que no tengamos cosas que decir, sino que hay una gran conjura masculina en el ambiente cultural oficial que hace todo lo posible para evitar que las mujeres entren en ese ambiente. Y las mujeres que entran en ese ambiente casi siempre tienen que ser por lo menos tan mordientes y tan brutas como un hombre para mantenerse dentro de ese ambiente. Y mientras esto siga siendo así, seguiremos teniendo problemas. Sí, Carme, tu també estàs en un sector científic que ja de per si hi ha poques dones. No sé si ho vius de les dues vessants, no? Sí, jo és el que anava a dir. Jo no he viscut mai això de la conjura que has dit, sinó al revés. A mi m'ha afavorit ser dona, així com ho dic, perquè en el món que estic, de robòtica i d'enginyeria, n'hi ha molt poques. I sempre es parla del problema aquest, que hi ha molt poques, i més aviat he estat ajudada, diguem-ne, o m'ha ajudat el ser dona en el sentit que com que s'intenta que hi hagi una mica de paritat en els comitès,
Pues clar, Pero tú hablas como científica, bueno, no como escritora. ara luego iré a... Quería dejarlo claro. No, que sí, però vull dir que sí, que és en aquest món. Llavors, en el món literari, jo vaig començar no escrivint ciència-ficció. I el que sí vaig trobar és que a la que vaig fer La mutació sentimental, que és la novel·la primera que vaig fer de ciència-ficció, hi va haver molta dificultat perquè l'editorial que m'havia publicat abans doncs, no estava interessada en la ciència-ficció i ho veien com molt estrany, això, com no... Va ser així, no? Vull dir que... Sí, que va ser més per ser gènere que no per ser dona. Exactament. És a dir, jo crec que, això també és molt personal, però allò de ser discriminat per ser catalana, dona, de classe baixa i tal, per mi l'etiqueta de catalana i l'etiqueta de ciència-ficció han sigut molt més determinants que la de ser dona, però molt més. És la meva... Ciència-ficció i tal, no tant, però el fet de ser dona, a mi no m'he sentit discriminada per aquest concepte. De fet, en la narrativa en altres gèneres sí que hi ha moltes dones, moltíssimes, sobretot aquí en el panorama català. Si parlem ja de ciència-ficció i fantasia és una altra qüestió, no? No sé, Rosa, si en el teu cas també has trobat algun tipus de dificultat per poder publicar, perquè, clar, estem parlant de generacions diferents, com dèiem. Tant les dones com els homes, creadors, solen tenir dificultat per publicar el primer llibre. Jo estic segura que si no hagués guanyat el Premi Vila de Martorell de poesia, llavors em va donar seguretat a mi mateixa, no hauria seguit escrivint aquest detall. Però després ja em vaig llançar. I ja us he dit abans que tinc 2 volums que passen les 1.000 pàgines. A les novel·les són projectes creatius que em fascinen i a banda que siguin de ciència-ficció o no hi siguin, jo treballo amb un projecte creatiu. I vaig trobar editorials d'aquí de Barcelona, però quan vaig anar a publicar Plaça Janés i em va publicar i em van publicar també, ara no me'n recordo el nom, però és una editorial també, però quan vaig arribar a Lleida, Pagès Editors ja funcionava i ja està. I amb Pagès Editors ja no hi ha hagut cap problema, les novel·les han funcionat molt bé i tornant a això, tant homes com dones tenen el problema de publicar, anar amb el llibre. Jo em vaig passar temps anant amb editorials d'un a l'altre i soc tenaç com no us podeu imaginar i tothom em barrava el pas fins que vaig trobar l'editor que em va publicar els meus llibres i ja està. Laberints de seda, tinc 8 novel·les publicades, va arribar finalista de diversos premis i jo, quan me'n vaig adonar, això és una cosa que s'ha de dir públicament. A la meva edat, jo no soc tonta, i vaig mirar les llistes dels premiats i del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, la Montserrat Abelló va ser la segona o tercera amb 50 anys. I els premis se'n riuen de nosaltres. Cada 15 o 16 anys o 17 anys, una dona. Per tant, sabeu què vaig fer? Doncs jo vaig anar creant i jo no he tingut molts premis. No me n'he preocupat dels premis. He tingut, els meus premis són els meus prologuistes. I els meus prologuistes han cregut en mi i han funcionat molt bé els meus llibres, no em puc queixar. Aquí us volia parlar d'un projecte que vaig tenir, que era el de l'ADN humà, que va ser els 4 jugant amb el que es diu balda de la vida, jugant amb l'ADN, l'adenina, guanina, citosina i timina. I jugant amb això, doncs,
vaig agafar els 23 cromosomes del genoma humà i 23 la gàmeta masculina i la gàmeta femenina, encarant-les amb una pàgina amb numeració normal i a l'altra romana, i com si casessin uns als altres. Hi ha la meitat del llibre, hi ha la fecundació, etc. Vaig jugar això. Jugant i ara hi ha un institut de Tarragona que està treballant amb un poema meu que parla, diu, 100 milions de laborioses cèl·lules són les del cervell humà. Llavors juguen, van jugant els alumnes i projectes que tenen i així. I va ser per dir-vos que he estat sempre més fixada als projectes que tinc i a la creació, desentenent-me de l'alt. I he fet cas omís dels premis perquè sabia que no hi podia optar. He tingut que arribar als 80 i pico d'anys perquè se'm reconegui. I ara no em puc queixar en absolut. Seria estúpid queixar-me. Però al final ha arribat. A la fi ha arribat. Potser he tingut sort, no sé, però no em puc queixar. I ciència-ficció i tots els altres gèneres s'han de respectar i ja està. Que hi ha més, com la Carme diu, que hi ha moltes més dones que escriuen, que no se les coneix, però és així com funciona la vida. Ja està. Hem desmentit aquest tòpic que no hi ha dones que llegeixin o no hi ha dones que escriguin. Algunes idees que hem posat sobre la taula que més que dificultat per publicar és dificultat per visibilitzar. Què creieu que aporten les dones escriptores al gènere de ciència-ficció? Perquè un altre topicàs que hi ha és que la ciència-ficció d'homes és la de les aventuretes de l'espai, batalletes, i que també és un tòpic perquè hi ha grans autors, homes, que han escrit altres coses més profundes. Però què és el que podríem aportar o què és el que estem aportant les dones ara mateix en el gènere que no estaven aportant els homes? ¿Quieres empezar tú, Teresa? Sí, potser la Teresa ho ha pogut veure abans, no? Tú tienes un panorama muchísimo más amplio. Gràcies. Bueno, no sé si tinc un panorama, però tinc una opinió personal al respecte. I és el que compartiré avui amb vosaltres, no? Jo, sempre aquesta és una gran pregunta, no? Escriuen d'una manera diferent els homes que les dones? Jo no crec que aquesta sigui una qüestió important sobre la que debatir. Les persones escriuen coses diferents, tant si val si ets home o dona. Sempre també està el tòpic de les dones tenen una escriptura femenina. Això es diu molt. Què és això? És que a mi m'agradaria que algú m'ho expliqués, perquè igual me soluciona la publicació de l'any. No ho sé. Clar, sempre es diu, perquè les dones, i sobretot quan parlem del fantàstic i la ciència-ficció, estan en total connexió amb la natura, amb la maternitat. La màgia. Sí, no? I tenim molts exemples, i alguns estan aquí a aquesta taula ara mateix, que no té res a veure. I després també, clar, el problema que he trobat a l'escriptura d'aquesta autora és que no és feminista. És que jo si soc dona tinc que escriure literatura feminista? No, perquè evidentment hi ha homes que escriuen literatura feminista, hi ha dones que escriuen literatura feminista i hi ha dones que escriuen literatura d'un altre tipus i homes que escriuen diferent. O sigui, la temàtica, les formes, l'estil, tot això està obert perquè cadascú escriui el que li interessa i tot té la mateixa qualitat si és bo, i per mi no és una mesura per veure què estem escrivint uns i altres. És veritat que existeix la literatura feminista, però és que hi ha homes que també l'escriuen, hi ha homes que tenen personatges femenins molt interessants i després hi ha dones que tenen personatges femenins i masculins molt interessants. I una qüestió que també s'ha dit sempre al gènere de ciència-ficció, moltes escriptores, com tenien problemes per publicar, escrivien en pseudònims masculins.
i ningú sabia si eren homes o dones. I allà està la clau de tot això, no? I tant se val. El problema és que no podien escriure perquè eren dones. Això és el problema. No el tipus de literatura que escrivien, no? Per mi això és molt important. Sí, és veritat que suposo que cadascú, des de la seva experiència i la seva identitat, té inquietuds per unes temàtiques o unes altres, unes qüestions que li preocupen més. Clar, la Carme Torres és enginyera en robòtica, la robòtica té una presència important a la seva obra literària i, clar, cadascuna... Clar, la ciència, totes les qüestions també socials estan molt, molt presents a l'obra de l'Èlia Barceló perquè cadascú té les seves preocupacions i a partir de formes i estils propis desenvolupa aquesta llavor. Sí és veritat que als anys 70 a la ciència-ficció anglosaxona hem trobat que des del feminisme o des de les autores s'ha reivindicat una altra identitat. Però per què? Perquè era una qüestió molt personal que estaven vivint i sempre es diu la Úrsula K. Le Guin és una reivindicació política, personal, però d'una autora, i també ho tenim els autors, però també a la literatura catalana. Jo sempre m'agrada molt citar La ciutat dels joves de l'Aurora Bertrana, que és una novel·la dels 70, perquè La mà esquerra de l'oscuritat es va publicar el 69, em sembla, i aquesta és del 71, mira, ho tinc aquí apuntat perquè si no se m'olvida, el 71, i aquí ja tenem una societat utòpica catalana fantàstica on els homes poden tindre fills també. I sí, és veritat, ho ha escrit una dona, perquè això li preocupava també. Estem parlant d'una Catalunya dels 70 i d'una Barcelona amb un eixample molt net i molt utòpic també, i on es pensa ja en una identitat andrògina, que a mi em recordava molt aquesta identitat dels personatges de la Úrsula K. Le Guin, i això és increïble, perquè ja ens planteja aquesta identitat fluida, de la identitat sexual fluida, de lo queer, que no arribarà fins als anys 90. Ha vingut d'una dona? Doncs segurament perquè les dones sempre hem tingut una identitat dissident, al marge, que volíem reivindicar alguna cosa que no teníem, que era el patriarcat que des del privilegi mostrava una identitat, un rapport, una sexualitat que nosaltres no teníem i on no ens veiem representades. Probablement en aquesta època, en aquest context, és més natural també que les dones, però és el mateix, quan pensem en la ciència-ficció escrita a l'estat espanyol o a Llatinoamèrica, també es veu. Hi ha reivindicacions diferents perquè hi ha preocupacions i contextos sociopolítics diferents. I això es té que reflectir d'alguna manera a la literatura. No sé si respost molt bé a la teva pregunta. Sí, yo una cosa que quería añadir y que me parece absolutamente impresionante y estoy muy contenta y por eso quería decirlo. La gente de mi generación que ha vivido más hispacones y reuniones de este estilo seguramente sabrá de qué hablo. En todas las reuniones desde hace 25 años, siempre había una mesa de la mujer y la ciencia ficción, siempre. O sea, algo así como el perro lobo y la ciencia ficción. Era una cosa especial, sí, es muy curioso, pero es la primera vez que estamos hablando de mujeres reales que hacen ciencia ficción. O sea, normalmente siempre hablábamos de personajes femeninos dentro de ciencia ficción hecha casi siempre por señores. Ya, claro, también hablábamos de Ursula Le Guin y hablábamos de Joanna Russ y de James Tiptree Jr. y tal, pero siempre eran mujeres extranjeras que hablaban en un contexto diferente, desde una sociedad distinta de cómo era la española en la época del primer cambio hacia la democracia, y casi siempre hablábamos de mujeres narradas, de mujeres ficticias, de personajes. Y me hace mucha ilusión pensar que por primera vez estamos hablando de mujeres reales que hacen cosas en una realidad real y que están tratando de hacer personajes de hombres y de mujeres dentro de un género de la ciencia ficción que van un poquito más allá de lo que tenemos ahora en nuestra sociedad y queremos ampliar para que haya más posibilidades de reflexión, para que haya más posibilidades de ser en el mundo, para que no todo el mundo tenga que ser hombre o mujer con unos roles muy definidos, sino que podamos abrirnos a otras posibilidades de expresar nuestra identidad, nuestra sexualidad, nuestras ideas y ilusiones para el futuro. Y me parece que por fin estamos dando un paso, a lo mejor solo un pasito, pero un paso muy importante en la dirección que a mí me parece correcta. Estaríem dient, pel que recullo d'unes i d'altres, que a través de la ciència-ficció les dones aprofiten per fer les seves reivindicacions, potser d'una manera més encoberta que amb un altre gènere no es podria fer? Totalment d'acord.
Es que la ciencia ficción es el género. Es que, claro, ahora decir esto aquí es estúpido porque todos estamos de acuerdo. Si no, no estaríamos aquí. O sea, no tenemos que convencer a nadie, no tenemos que hacer proselitismo. La ciencia ficción es el único género, en mi opinión, no necesariamente modesta, pero sí propia, que habla de los problemas que tenemos ahora y que vamos a tener en un futuro muy próximo o en un futuro un poco más lejano. La literatura mainstream habla de lo de siempre. O sea, se habla de muerte, se habla de amor y se habla de las pasiones humanas. La ciencia ficción también habla de eso, pero además habla de cosas que todos los otros géneros no se atreven a tratar. Hablamos de las cosas que ahora estamos viendo, que nos estamos cargando el planeta, que dentro de poco la humanidad va a tener que reconvertirse o desaparecer, de la robótica, de problemas de genética, de todo tipo de cosas. Yo me acuerdo cuando en los años 60 salía algún cuento que tenía que ver con cuestiones de procreación, por ejemplo, y la gente pensaba, jo, ¿cómo se les va la olla? ¿Cuántas tonterías? Madre no hay más que una. De un huevo con patatas. O sea, hoy en día una persona puede dar un óvulo y de hecho es la madre biológica. Otra persona recibe ese óvulo en su vientre y lo desarrolla y pare a ese niño y también es madre en cierto sentido, y una tercera mujer lo educa y lo cría y es la madre efectiva de esa criatura. Entonces hoy en día un ser humano puede tener al menos 3 madres y es un auténtico problema. Y es un problema legal, es un problema ético, es un problema de relación. Todo eso la gente de la ciencia ficción empezó a tratarlo ya en los finales de los 60, 70. Nuestro género es el género de verdad del siglo XXI. Solo que tenemos que convencer a la élite de los críticos literarios que piensan que lo que sigue siendo importantísimo son las reflexiones de un señor de 60 años cuando de repente se da cuenta que no tiene las mismas erecciones que a los 20. Entonces... Jo estic del tot d'acord amb l'última reflexió, però també això de que per mi el que no entenc és com la ciència-ficció no és el gènere de moda. És a dir, jo crec que és la literatura que la gent hauria de llegir en aquests moments, igual que en els mitjans de comunicació no es parla d'altra cosa de que les xarxes socials, la influència que tenen el psiquisme, això, el canvi climàtic, que ens estem carregant el planeta, tots aquests problemes que són, no sé, els de cada dia i que ja dic, els mitjans de comunicació, jo us ho dic des de la robòtica, des de la intel·ligència artificial, estan interessadíssims, no paren de demanar entrevistes sobre aquests temes. Doncs de la mateixa manera, la literatura que realment reflexiona i pensa i crea en aquests àmbits és la de ciència-ficció. Per tant, per mi, hauria de ser la literatura del moment. I, de fet, en àmbits anglosaxons ja passa força. Vull dir, la ciència-ficció als Estats Units és un gènere o un tipus de... Exacte, molt en creixement. Aquí ens arribarà, espero, a veure si l'any vinent, i ja resulta que la ciència-ficció s'ha fet el gènere mainstream, que ja va sent hora. I una altra cosa que no té molt a veure, però m'ha sorgit ara, és... A mi m'agradaria també veure la visió masculina en aquesta taula, perquè també passa que quan es parla de qüestions femenines o d'escriptores, de tecnòlogues, en el meu cas, de no sé què, sempre és la visió de les dones i llavors queda com entre nosaltres. I m'agradaria, no sé, de cara a l'any vinent, llenço d'això, que es faci una taula rodona sobre escriptores dones, però que hi hagin homes també i que hi diguin la seva. Per aquí agafen el guà, Llançada crec. està. I ja per últim preguntar-vos si creieu que, com parlàvem de la diferència de generacions, d'una mica com ha anat fent el salt de com les dones han sortit de l'armari de la ciència-ficció i de poder-se dir, doncs mira, aquí estic jo, aquest és el meu llibre, aquestes són les meves pors, creieu que les següents generacions també hi ha una porta oberta que vagi en augment, que hi hagi més dones que es reivindiquin, que utilitzin el gènere no només com un gènere secundari, que sigui, com dèiem, un gènere que sigui més ben valorat? Bé, sí, podria ser, però podria ser sempre i quan... Torna'm a repetir la pregunta.
No saber si les següents generacions de dones escriptores agafaran més el guà de la ciència-ficció, si voldran fer més ciència-ficció, si es reivindicaran més. Sí, l'especulació sempre creativa, sempre és necessària per fer una obra de creació. I sí, estic segura que proliferaran més les dones creadores, perquè ara la independència de la dona s'ha fet, o sigui, la llibertat que tenim les dones. A mi, als 20 anys, que m'haguessin dit que tindria la llibertat que he tingut en aquella època, amb una timidesa immensa, doncs no m'hauria cregut mai. I ha sigut possible, ha estat possible. Ha estat possible per quina raó? Perquè el món ha canviat i a vegades no canvia. Sabeu, hi ha un tema que em fa molta tristesa i el trauré aquí, ja que vaig estar parlant de la fecundació in vitro. Els ventres de lloguer. És tan trist, això. És tan trist que no s'hauria de jugar tant amb aquesta història. I això, en la meva obra, sempre intento ajudar els més dèbils. O sigui, la condició humana ja de per si, la vida és dura per a tothom. No hi ha ningú que es lliuri de passar estones difícils i ha de seguir ajudant els altres. A Lleida s'ha fet, presentaríem un llibre el mes vinent que em van demanar si volia col·laborar amb un conte pels refugiats. I vaig agafar un conte de 3 nenes palestines que venen a Lleida a la fruita. Doncs això, un món obert, perquè la terra és la nostra casa. I així com les cigonyes arriben a Lleida i perquè tenen ales no troben fronteres, doncs també hauria de ser així pels migrants. Això és el que penso. Casa meva, casa teva. I que les dones puguem pronunciar-nos com ara fem. Recordo que va ser la primera vegada a les jornades, quan van fer les jornades feministes a finals del segle passat, i vaig tenir el valor, que estava pleníssim, una sala immensa, d'aixecar-me i parlar i defensar la presència de les dones en molts llocs. I a partir d'aquella vegada mai he dubtat d'aixecar-me per reivindicar una cosa que em molestava, o sigui, per buscar la justícia. Hi ha una novel·la que vaig escriure que es diu Soc l'Iris, que surt per tot arreu, ara amb tot això que m'ha passat últimament amb Sant Cugat i el Festival de Poesia de Lleida, vaig tornar a la meva web, no la miro, però la vaig tornar, i surt moltíssimes vegades aquesta novel·la, que no sé què, que la venen, i aquesta novel·la anava dels manters, perquè em feien una pena terrible. Veranejàvem a Salou i havia vist la policia perseguint aquells pobres nois i va sortir, Soc l'Iris, va sortir jugant amb l'iris dels ulls, va sortir defensant els manters. I per això hauríem de ser més benignes amb la gent que ve a casa nostra i intentar ajudar-la, perquè tots habitem la terra. És així. I ara, abans d'acabar, em deixaràs llegir aquest poema. Però abans obrirem una ronda de preguntes. A veure si algú del públic vol preguntar alguna cosa a les escriptores, la investigadora que tenim aquí, sobre el gènere. Sí, micro, baixa-li. Hola, bona tarda. Jo volia recordar una anècdota de l'Úrsula K. Le Guin. Perdoneu la meva mala memòria, però no recordo els detalls.
La Úrsula era una persona amb uns ideals molt ferms i molt nobles i recordo que es va negar a prologar una antologia on només hi havia homes. Vull dir, un fet molt lloable que parla molt bé en defensa seva. La meva pregunta, perquè em dóna la sensació que quan es reuneixen antologies de relats, si hi ha dones sempre es dilueixen, la meva pregunta és per les autores i sobretot per la Teresa, si l'única forma de visibilitzar i potenciar les autores és treure antologies com posthumanes, com distòpiques o com al·lucinades. Zasca! Bueno, m'estava preguntant que sí, és que no se sentia molt bé que habitualment es troben antologies on només n'hi ha homes antologats i que si la solució... És vergonyós. Ahí va la resposta. No, home, no. I que si la resposta és només fer antologies només de dones, no? Me alegra que m'hagas esa pregunta. Se l'han fet a Lleida. No estic en bastantes antologies, no, estic en bastantes antologies només de dones, però es dona el cas que hi ha hagut alguns escriptors que han fet antologies de poetes, per exemple, que només hi posen dues dones. És repel·lent, això, és repel·lent, perquè són moltes més que d'això. I ara van fer també una antologia, també, o sigui, que diu, bueno, com s'entén, però ara no, ara sortirà una altra que es dirà Poetes de Ponent, que allí som tots, o sigui que no fan discriminacions, però es dona el cas que silencien sistemàticament la presència femenina. Ja està, sí. La pregunta, sí. La Teresa, Hola. hagués acabat, Teresa, per això. Jo ho sento perquè estic més ficada en fantasia que en ciència-ficció, però un article que vaig llegir, que he estat buscant i que no aconsegueixo trobar, era un article que criticava que ja no només és que hi hagi un percentatge inferior de dones que escriuen en fantasia que d'homes, sinó que a més dins de les mateixes obres fetes per dones hi ha un percentatge encara més alt de protagonistes masculins que de protagonistes femenins. I clar, si l'objectiu d'aquí cara al futur és inspirar més noies perquè escriguin, no estaria bé reforçar una mica això del protagonista femení? Vosaltres teniu protagonistes femenins a les vostres obres, no? Suposo. Sí. Sí, yo ahí te puedo decir que a mí, por ejemplo, me gusta escribir desde el punto de vista de femenines i mujeres. masculins. Escolta, com ho faríem sense els homes? No podríem viure sense ells. És això que preguntava. No, una cosa que me gustaría deciros solamente como curiosidad es que yo, aparte de ciencia ficción y realismo y más cosas, escribo novela juvenil. Y en la novela juvenil, por ejemplo, una cosa que te dicen las editoriales con bastante frecuencia es que, bueno, si tú de verdad quieres poner una protagonista femenina por algo en concreto y te hace mucha ilusión y la cosa mola mucho, pues vale. Pero, ¿qué más te daría poner un protagonista masculino, o por lo menos chico o chica al mismo nivel? Porque es que si no, los lectores jóvenes masculinos no leen la novela, porque si la protagonista es una chica, no se identifican y entonces no la quieren leer, no la compran. Y a mí me hace muchísima gracia porque pienso, yo me he criado desde mi más tierna infancia, desde los 9, 10 años, leyendo novelas con protagonistas masculinos y yo siempre me he identificado con el chico de la novela. Siempre, o sea, no me parecía nada difícil imaginarme en la Isla del Tesoro o en Peter Pan o donde fuera, identificarme con el chico. Y da la sensación de que según los editores o según las asociaciones de padres y madres, Dios sabe, los chicos no son capaces o no es ideal que a los chicos se les lleve a identificarse con una protagonista femenina. Entonces es mucho mejor que el protagonista sea chico porque las chicas tienen esa flexibilidad ya genéticamente implantada, mientras que los chicos, los pobrecitos, pues no son capaces de imaginarse en la piel de una mujer. Entonces, cuando escribo ciencia ficción, pienso que los chicos ya no son tan pobrecitos, ya son mayores, ya son capaces, y si no son capaces, pues que les den. O sea, yo pienso que... Lo siento, soy un poco bruta. Pero pienso que una persona que es capaz de imaginarse en la piel de un alienígena se puede imaginar perfectamente en la piel de una mujer.
Alguna pregunta més? Tinc Hola, una bona pregunta. tarda. Sí? I tant, i tant. Tinc una pregunta que m'ha vingut ara al cap escoltant aquesta xerrada. No puc dir números perquè no m'he dedicat a fer-los i us prometo que els faré perquè m'he quedat amb la curiositat. Però jo, com a editor de la Catarsi, dieu que moltes dones escriuen també. Doncs jo us podria dir, i ja publicaré els números per saber-los segurs, que dels contes que hem rebut, el 80% són d'homes i el 20% de dones. 80? Si la dona també escriu com dieu vosaltres i us crec, on és? A la Catarsi no publica... Bàsicament, la gent que escull els contes, com que no té ni la més remota idea de qui és l'autor del conte, no pot discriminar per gènere. On és? No els rebo aquests contes jo. No reps els de dones. Ell que publica la revista Catarsis, que no reu contes de dones. Clar, jo no sé quines... Bueno, no sé si agafo jo, o igual tu coneixes més Catarsis. Jo no sé qui envia els seus contes a Catarsis, però ara mateix m'estic recordant d'una anècdota d'un número de Nueva Dimensión, no me'n recordo quin era el número, però a l'editorial Domingo Santos, un gran autor i una persona molt important dins de la ciència-ficció de l'estat espanyol que lamentablement ens ha deixat fa poc, va publicar un editorial dient que el Premi de Nova Dimensió no l'havien donat a cap dona perquè és que no hi havia dones que publiquessin als anys 70. Clar, amb aquest treball que he fet amb la Lola Robles, la Sofia Rey, que hem recuperat tota aquesta tradició d'escriptores de ciència-ficció a l'estat espanyol, n'hi ha però un munt d'autores de narrativa, conte, novel·la, de teatre, de poesia, des del segle XIX fins ara. A lo millor és que és veritat que aquestes dones no ho enviaven específicament a Nova Dimensió o a lo millor no ho estan enviant específicament a Catarsis. No ho sé, jo realment no tinc la resposta a aquesta pregunta, no? Però sí que existeixen moltes escriptores i clar, perquè en aquesta editorial a la revista Nova Dimensión, que era la revista que reben també, se llegia a Argentina, a Mèxic i a tot arreu, no del que es publicava aquí, dir no hi ha escriptores a l'estat espanyol de ciència-ficció, clar, donava una imatge que no era real. Hi havia moltes escriptores en aquella època també que publicaven en pseudònim, és veritat, no? Però a més, aquesta revista es publicava a Barcelona i a damunt és que a Catalunya es publicava ciència-ficció en català i en castellà en aquella època i la publicaven moltes dones, no? Jo sí que tinc els textos i, clar, a mi em sorprèn llegir editorials d'aquest tipus on es diu que no existeix la ciència-ficció escrita per dones quan sí que n'hi havia moltes. Però és veritat, no arribaven, potser no ho enviaven. Clar, després està el per què aquestes dones no ho envien a Catarsis o no ho envien a Nova Dimensió o no ho envien enlloc. Clar, només ho agafo ja i sé que anem mal de temps, per això també potser s'han creat perquè no es sentien còmodes o pensaven que no era un lloc on podien anar i, no sé, rebre una bona resposta. No ho sé, jo no ho sé això. Però suposo que per això també s'han creat espais de sororitat, no sé com es tradueix això al català, sororitat, on al·lucinades, replay, terrorífiques, insòlites ara que sortirà al març, que és un projecte que tinc amb el Ricard Ruiz, una miqueta en la pregunta que em feia el Toni també, per visibilitzar totes aquestes dones, perquè és veritat que quan després fem treballs dius on les busco, qui són? Potser aquests espais ens permetran visibilitzar i dir estan totes aquestes i estan treballant amb això. Que l'ideal és trobar un lloc en comú? Sí, jo també he fet antologies mixtes, que consti. Las otras, antología de mujeres artificiales, tots els protagonistes són dones artificials. Elia Barceló va col·laborar, també el Ricard Ruiz, el Pablo Martín, que estan aquí. Vull dir, hi ha autors i autores de l'estat espanyol i de Llatinoamèrica, però n'hi ha una miqueta, s'ha de anar trobant la manera de canviar tot això i jo penso que des del segle XXI i sobretot a partir del 2010 ha canviat el panorama totalment, també per una pregunta que ens feia la nostra moderadora. El segle XXI, sobretot a partir del 2010, està caracteritzat, jo penso, la ciència-ficció contemporània per l'escriptura, per les autores de ciència-ficció. L'última pregunta, hi havia una més? Sí, és una predicció. Jo tinc l'evidències any rere any amb la meva feina com a professor que les dones estan molt per sobre dels homes, si més no els nois i les noies. Tinc evidències perquè ho veig, per cada 10 noies brillants n'hi ha un noi brillant.
per cada 10 treballs de recerca que guanyen n'hi ha 1 o 2 de nois. Per mi és una evidència claríssima i qualsevol que hagi estat i tracti amb nois i noies d'adolescents, em sembla que ho sap, són les que més llegeixen, les més creatives, les més imaginatives i les més treballadores. Aleshores, la gran pregunta... Sí, no, treballadores... No refereixo al treball de la llar, a la llar. Sí, que te doy la razón, que las mujeres tenemos Sí, a veces doble entre altres carga, coses. sí, somos más Aleshores, hi ha un paral·lelisme. Per què no s'arriba a la ciència? En aquest cas, la Carme ha estat molt honesta i molt sincera i jo he tingut avantatges. Però és cert que amb els camps de la ciència i de la tecnologia també hi ha una parada amb això. Però serà imparable perquè tots els graus que s'estan fent de ciència i tecnologia, senzillament perquè la nota de tall és molt alta, seran copades per les dones, perquè els nois no hi arriben, pobrets. És així. És així. Aleshores, d'aquí un temps, d'aquí 20 anys, tots els àmbits de poder estaran agafats per les dones, crec jo, és la predicció que jo faig, del camp de la ciència i de la tecnologia, i potser també de la literatura, si ha sobreviscut a les sèries de la literatura, si hi ha algú que compra llibres encara d'aquí 20 anys. Jo crec que d'aquí 20 anys els homes haurem d'utilitzar el pseudònim de dona per poder publicar. Què en penseu d'això? Doncs, si et sembla, Rosa, et deixem que llegeixis el teu... Com la Caterina Albert i Paradís, no? Que publicava en nom masculí. Sí. Se'ns acaba el temps. Rosa, si ens vols llegir el teu poema per tancar aquesta taula rodona. Sí. Es titula... Primer, vull dir que m'ho he passat extraordinàriament bé, que ha estat una tarda meravellosa aquí amb vosaltres. L'havia imaginat perquè ho tinc difícil per la meva motricitat i l'intens treball que em donen, però ho he pogut combinar i ha funcionat perfectament amb un tren magnífic que m'ha deixat aquí Vilanova i la Geltrú i ara se m'endurà després. I ara llegeixo el poema, que es titula No callarem les dones. Aquest poema, al poble on jo tenia la farmàcia, doncs van fer un 8 d'abril, el dia de la dona mundial, el dia mundial de la dona, el 8 d'abril van fer uns pòsters amb les 3 poetes que érem al poble i cadascuna va fer un poema. I això devia ser a principis del 2008 o 2009. No callarem les dones, no callarem contra el silenci de la història que ens ha esborrat sense compassió, conscienciació. No hem existit les dones, tot practicant la submissió que ens inculcaven en l'infància, marginació. Ens han negat la nostra força, han esborrat els nostres dons, massa cronistes de la història. No hem existit, car no s'ha escrit en els seus llibres la nostra vida. No callarem contra l'oblit, les dones. Fa massa segles que ho fem. Defensarem el que ens pertoca. No callarem, exigirem tots els drets ja conquerits i lluitarem pels que se'n neguen. Igualtat en el treball, en els salaris i la família. Paritat en religions que ens anorreen com la nostra. Igualtat en l'educació i en el poder de decisió de les escoles, de les empreses, ajuntaments, universitats, institucions. Fora, per sempre, la imatge cruel de tants homes comandant el món sense la dona. No callarem, les dones, no callarem. I ja per tancar aquesta xerrada, els organitzadors de la CatCon, Rosa, et volen fer un detall per reconèixer tota la teva trajectòria, el teu esforç i tot el que has donat a la societat. Però és per totes, això. És per tu. No ho puc acceptar, ens ho repartim. Posarem una bossa i podem penjar. Ens ho repartim. No, ens ho repartim, mira.
Gràcies.